El que venim a expressar és que la convivència i la seguretat és un concepte complex, en el que a vegades és fàcil simplificar, però no és des de la simplificació que nosaltres afrontarem els reptes de la convivència i la seguretat. És des de la proximitat que es poden resoldre tots i cada un dels reptes. Els socialistes expressem que la seguretat l'hem de construir entre tots i que certament és una de les grans preocupacions i un dels grans reptes. Mireu, per construir un model de convivència nosaltres ho fem des d'un adequat disseny urbà. Per tant, nosaltres posem èmfasi en la ciutat barreja, en un espai públic que el volem de qualitat arreu de la ciutat, i després serveis públics municipals que han d'ajudar, la neteja, l'enllumenat. El treball de la prevenció és fonamental i atacar les arrels dels problemes de la convivència, des de la seva base. I això implica educadors de carrer, com aquí han treballat, educadors de carrer, intervencions comunitàries, posar d'acord diferents grups, xarxa associativa acollidora i també el pla de civisme. Vol dir treballar per compartir valors. Establirem els drets i deures. Que quedi clar els drets i els deures de tots i cada un dels ciutadans. Drets que hem d'exercir, deures que hem de complir, sense cap distinció, de cap mena. Després és evident que nosaltres tenim el gran repte de generar nova ciutadania, a partir de ciutadans que s'han incorporat en aquesta ciutat i que venen a construir amb nosaltres Barcelona. I això vol dir xarxes territorials d'acollida, l'increment de serveis públics bàsics, perquè mai s'entri en competència en cap barri, que mai per motiu d'origen hi hagi algú que pensi que ha perdut un determinat servei públic perquè un altre li ha pres, i, evidentment, des del diàleg intercultural. Per nosaltres, convivència és cohesió social, ampliació dels nostres serveis, és prevenció, és també civisme i és exercici de l'autoritat democràtica local. Un cop algú ha anat contra una determinada norma, nosaltres establirem la figura d'un instructor, que actuarà per delegació directa de l'alcalde i ajudarà tant en el regidor de districte com en els diferents serveis buscant solucions extrajudicials. És algú amb capacitat de sanció que jo li delegaré. Nosaltres necessitem, i ho estem dient en molts aspectes, necessitem més proximitat, aproximar-nos a la realitat. Per nosaltres la convivència i la seguretat és un concepte integral, és un concepte en el qual hi està involucrat l'autoritat democràtica, hi està involucrat les polítiques socials, de promoció de la cohesió social i, evidentment, el compartir valors, que no és ni més ni menys que el civisme.